Les nostres biografies estan constituïdes per les decisions preses que van donar sentit i a l'empresonament, la tortura i l'exili de molts de nosaltres. Sense parlar de les motivacions polítiques, sindicals i socials que ens van dur aquí. Ens reconeixem com a militants represaliats, com a subjectes polítics, socials, sindicals, i per això creiem que la utilitat de la memòria és facilitar un posicionament ètic davant dels fets del passat. Avui, el millor posicionament ètic i democràtic dels nostres governs progressistes és, en primer lloc, reposar el faristol que hi havia aquí davant. Que tant va costar d'aconseguir. Descobrir les rajoles que hi ha a sota d'aquelles plaques on estan escrites les inscripcions Veritat, Justícia, Reparació i Memòria. I donar definitivament pas perquè Via Laietana 43 sigui un espai de memòria del que aquí va passar. Perquè per ser demòcrates cal ser antifeixistes. Perquè mentre que aquest espai sigui, o aquest edifici sigui un espai policial, l'ombra del dolor del franquisme es projectarà sobre els funcionaris que aquí hi treballen. Per acabar, voldria agrair també la presència entre nosaltres dels companys de la Comuna de Madrid, Associació de Represaliats del Franquisme, amb qui compartim lluites i querelles, com les de Julio Pacheco i Rosa García, que ens acompanyen, admeses de moment a tràmit, que juntament amb la meva i dels germans Ferrandis no són quelcom personal, sinó un camí contra la impunitat per fer justícia i fer memòria dels milers i milers de represaliats i represaliades del franquisme.